I nosaltres, com els havíem dit, tenim més protagonistes, això sí, que ens arriben, el senyor Folgado, Héctor Folgado, que està així amb nosaltres precisament, perquè ja feia molt de temps que no el teníem així. Què tal, com estem? Molt bé, Gemma, molt bé. I és que, bueno, hem de dir que el primer que vaig a preguntar-li és per aquesta candidatura, no? Perquè crec que ja només falta jo per preguntar, no? El tema de si la llista com va, si la tindrem, si no la tindrem, perquè els altres partits sembla que ja han començat a llançar-la, no? Pues sí, és cert que és el moment, no? Veiem que hi ha molta expectació en la candidatura del Partit Popular i és algo que ens alegra perquè demostra que en Vila-real hi ha expectació per conèixer qui pot ser aquest equip de govern futur en els pròxims 4 anys si el Partit Popular governa la nostra ciutat. I jo tan sols dir-los als veïns que estem treballant en això, en una molt bona candidatura, en un molt bon programa, hi ha equip, hi ha idees, hi ha solucions per als problemes de Vila-real i estic convençut que quan anem anunciant els noms, igual que les propostes, van a despertar il·lusió pel canvi, que és la il·lusió que nosaltres ara estem treballant en Vila-real. La veritat és que l'altre dia, per exemple, veiem imatges en les que, no sé si els nostres companys les tenen preparades, crec que tenim alguna imatge, perquè esteu fent treball també amb la gent jove, sobretot perquè la gent jove s'implique, perquè no es quede sols la cosa amb jo és que no vote, no? Escolta, anem a implicar-nos un poc, que és un poc la feina que ahir es veuen les imatges, no? Sí, doncs és el primer acte com a candidat a l'alcaldia i tenia molt d'interès que fos un acte en gent jove. I afortunadament, com se veu en les imatges, prou de 150 joves ens van acompanyar en el paratge de l'Ermita de la Mare de Gràcia, en el que va ser el nomenament del nou president i la nova Junta de Noves Generacions, César Durà, que s'encarrega de la presidència dels joves del Partit Popular, junt a Carmen Mezquita i a Cristian, i un gran equip de joves que tenen il·lusió pel canvi, com te deia antes, Gemma. A Vila-real se respira aquestes ganes de transformar la ciutat, de buscar un projecte que torna a il·lusionar, tornar a connectar amb els joves. Per a nosaltres serà fonamental i de veritat que ha sigut un inici perfecte del treball que anem a fer. Queden pocs dies ja per a que els veïns puguen parlar en les urnes, però veient com responen els veïns i com responen els joves, aquesta il·lusió pel canvi, que ara veiem en pantalla, creiem que serà la il·lusió que acompanyarà fins al canvi de govern en Vila-real. Hem de dir això, hem de dir que moltes vegades es jutgen malament, no? És a dir, és com que els joves no tenen ganes d'implicar-se i està vist que els joves també veuen tot el que passa, totes les injustícies que veuen al seu voltant, que també s'han d'expressar a les urnes, que és important mobilitzar-los. Sí, a vegades tenim la tendència alguns a dir que els joves són el futur. O a generalitzar. Però els joves són el present i en els joves hem de comptar-hi molt per a construir la ciutat que puga ser una ciutat d'oportunitats per al futur. Per tant, jo estic molt il·lusionat en que de la seva mà anem a aconseguir propostes interessantíssimes. D'allí ja en van eixir, perquè va ser una jornada de treball, idees molt interessants i estem convençuts que quan anem presentant-les als veïns també les compartiran amb nosaltres. Bueno, més cosetes, perquè, per exemple, també esteu donant suport al tema dels clubs esportius, per exemple, que quan hi ha un malestar també s'adrecen a vosaltres, per a que mireu a veure què passa o com es pot començar un canvi d'una manera o una altra. Aquest és un dels exemples que demostra que la gestió de l'Ajuntament de Vila-real ha caigut, que hi ha una molt mala gestió i que està afectant directament els col·lectius del nostre poble. En aquesta ocasió ens reuníem en els clubs esportius de Vila-real per tal de plantejar-los una proposta que van portar al plenari per millorar els plaços de pagament de les seues ajudes, del patrocini, que és la forma en la que l'Ajuntament col·labora en ells. Perquè aquest és el problema, no? El problema és que s'allarguen els plaços de pagament. I és una cosa que estan patint els clubs, però que estan patint també molts altres col·lectius. Les treballadores de l'escola infantil El Solet porten 6 mesos sense cobrar les seues nòmines. Les associacions de veïns porten sense cobrar les seues ajudes 2 anys, igual que les entitats socials. Els llauraors porten 3 anys esperant les seues ajudes. Les famílies i les escoles infantils porten 3 anys. Les ONGs porten sense cobrar des de la legislatura passada 4 anys sense cobrar les seues ajudes. I per tant nosaltres el que venim fent, ho vam fer en les associacions de veïns i ara també en els clubs esportius, és plantejar les nostres propostes, les nostres solucions, que no és més que anar de la seva mà en aquelles iniciatives que ells ens plantegen i millorar, com diem, aquests plaços de pagament. Desgraciadament, la gestió en Vila-real, com dia, ha caigut. Se demostra una molt mala gestió que està afectant el dia a dia dels col·lectius que treballen per al nostre poble.
Bueno, hem de dir que quan alguna proposta de part vostra, en aquest cas, puja o s'eleva a la sessió plenària, jo no sé què està passant, els veïns ho veuen, perquè al final les sessions plenàries es retransmiteixen també, es poden veure, però hi ha com una tensió que jo no sé això fins a quin punt, perquè no sé si els propis veïns us han dit escolta, què passa ahir, no? Sí, hi ha una tensió que està fora de lloc. Mira, Gemma, en el pleno ICE del que fas referència, l'últim n'hi havia 14 punts. Saps què va votar el Partit Popular en els 14 punts? Que sí. Va votar que sí als 14 punts. Hi havia propostes d'altres partits que nosaltres vam valorar positivament. Van votar que sí, en aquest cas va coincidir, a tots els punts de l'ordre del dia. Però d'allí ens vam anar renyits a casa, com sempre. Per què passa això? Havent votat que sí, és a dir, havent hagut un acord d'allà. Desgraciadament, l'alcalde de Vila-real està molt alterat en els plenaris. I això és símptoma de que, evidentment, sap que no hi són els números, que s'ha acabat la majoria absoluta i que va haver un canvi en l'Ajuntament de Vila-real. Per això, jo li ho dia en el plenari, fa 4 anys l'alcalde estava preocupantment tranquil per l'oposició. I ara està evidentment nerviós. I està evidentment nerviós perquè veu que se li acaba el ser alcalde de Vila-real, perquè s'acaba la majoria absoluta, com molt bé ja ha reconegut, i perquè va haver una suma de forces del canvi. Per això, quan nosaltres portem propostes positives, com la que acabem de veure, encontrem no tan sols el bloqueig per part de l'alcalde Benlloc, sinó també l'insult. En alguns plenos ens ha dit que tenim el cap ple de basura, en este ens va tildar de troglodites. El tono que gasten nosaltres és un tono fora de lloc completament i, afortunadament, els veïns, com passa en aquesta ocasió, ens ho diuen pel carrer, que no mereixem un alcalde que es dirigís a aquells que no pensen com ell de la manera que ho fa el senyor Benlloc. Bueno, aquestes coses, la tensió es nota, perquè ja li dic, vull dir, quan tenim la sessió plenària, quan la gent pot veure-ho, ja es veu, és a dir, escolta, però així què està passant? Al final les propostes bones són bones, vinguen d'on vinguen. Així és, i t'ho torno a dir, nosaltres n'hi havia propostes, en este plenari vam votar a favor d'una proposta del Partit Socialista, d'una proposta de Compromís, d'una proposta de Ciutadans, i a les nostres propostes el rodillo de Benlloc. És el no per el no, és simplement no voler reconèixer que poden haver altres formes de veure la realitat i que poden haver solucions per millorar Vila-real. I en aquest cas nosaltres anàvem en una proposta treballada en els clubs esportius. Mira quin atreviment. I en una altra proposta que l'únic que demanava era que li demanarem al govern d'Espanya que no farà negoci en la mort. Li demanàvem al govern d'Espanya que els veïns no tingueren que pagar per heretar. Nosaltres considerem que és molt injust que els veïns, quan hi ha un moment en què ha faltat un familiar, que tinguem que tornar a pagar allò que ja havien pagat els nostres pares. I, per tant, demanàvem que aquesta proposta s'elevara al govern d'Espanya i que, mentrestant, com està fent el Partit Popular en aquelles comunitats on governa, se bonificara al màxim per a que no hi haguera que pagar. A tot això, el senyor alcalde va dir que no. Bueno, com és possible que hi hagi tant de retard econòmic? Ahir n'hi ha una explicació lògica o...? Jo crec que és la mala gestió. Al final, totes les administracions estan traient ordres d'ajudes per a associacions de veïns, per a clubs esportius. Per què passa en Vila-real el que no passa en ningun altre lloc? Perquè a Vila-real sembla que estem més preocupats en altres coses. Estem preocupats en comprar palaus, ara hem comprat una casa prop de la iglesia que ningú entén per aquesta casa i no una altra, i ens hem gastat 160.000 euros més comprant aquesta casa, a part de comprar el gran casino. Sembla que hi ha altres prioritats. El muntar un bar en Patos, que és un edifici abandonat en rates, i mentre altres administracions se preocupen de no deixar tirats als clubs esportius, no deixar tirats a les associacions de veïns, no deixar tirades a les entitats socials del poble, sembla que l'alcalde està més per a lluir. Ara s'ha muntat programes que veiem molt a l'estil a lo presidente. Està fent justament tot allò que va dir que no faria. I ho està fent precisament ara Gemma, perquè, com te deia abans, està evidentment nerviós. Sempre és molt recurrent aquelles frases de bueno, però és que ens van deixar d'una manera, nosaltres ara ho recollim d'una altra. Això imagina que també són frases molt manides ja, no? Sí, la gent ja no cola, no? L'altre dia l'alcalde feia una roda de premsa en la que deia que li havien sobrat quasi 9 milions d'euros de l'any anterior. I va haver un veí que me va parar pel carrer i me va dir, Héctor, no entenc res. Com és possible que l'alcalde diga que li han sobrat 9 milions d'euros quan porta 8 anys fent-nos creure que no atenia els problemes de Vila-real perquè no tenia diners? Miren, a Benlloc li han sobrat 9 milions per 2 motius principals. Primer, perquè no paga.
que és el que hem exposat. Si pagara, si compliran els anuncis que ha fet a la ciutadania, aquests diners que li queden de remanes no se li quedarien perquè s'hagueren executat. I segon, li sobren 9 milions d'euros perquè ens ha pujat la contribució a tots els veïns al màxim històric. Tots els veïns de Vila-real estem pagant en Benlloc 3.200.000 euros més de contribució cada any que amb el Partit Popular. Amb el Partit Popular se recaudaven uns 17.800.000 euros de contribució. Benlloc està per dalt dels 20 milions d'euros cada any. Per això li sobren molts més diners que en altres ocasions. I per tant, davant d'aquesta realitat se demostra que ja no cola aquest discurs dels empastres del PP, la herència que hem rebut. No, a Benlloc li han sobrat 9 milions d'euros que podrà destinar a lo que consideri. I el que hi hagi, per exemple, que ara s'està parlant que n'hi ha altres partits que van a sortir, hi ha nous actors, això preocupa? Vull dir, com a partit? Mira, Gemma, jo, i ho he dit així en este programa teu, en alguna ocasió més, sempre he dit, i ho torno a fer, que convida els veïns a que entren en política. Jo els anime a que entren en política. M'encantaria que foren el Partit Popular, que fórem el partit que millor els representara. Però si no és així, entren en el partit o participen del partit que millor els represente. Per tant, a mi m'agrada molt veure que hi ha formacions polítiques que apareixen a millorar Vila-real, perquè això, millorar Vila-real no és una cosa de Benlloc. Benlloc, per molt que s'ho crega, no és l'amo del poble. El poble l'hem de millorar entre tots. I quan apareixen noves formacions, el primer que demostren és que qui està governant no està sabent gestionar per a tots. Qui està governant no està fent una gestió per a tot Vila-real. Per això, jo anime als veïns de Vila-real a que participen de les diferents formacions polítiques que n'hi ha, els convida que ho facin en el Partit Popular, però també que participen de la política, perquè és apassionant poder gestionar la millora del teu poble. Hi ha una cosa, perquè si no apenas ens donarà temps, però sí que és de veres que des del Partit Popular esteu apostant molt fort per el tema educatiu. És a dir, això sí que és un tema que per a vosaltres és un pilar, no? Sí, perquè ens ha tocat defendre-nos estos 4 anys de gestió dels socialistes i Compromís en la Generalitat. Hem tingut que defendre la llibertat dels pares per elegir l'educació que volen per als seus fills. Algo tan bàsic com això. Al final, Gemma, el que nosaltres estem defendent és, i així veiem una recollida de signatures, que van ser moltíssims els veïns que se van sumar, volem que els pares puguen elegir en llibertat a quin col·legi de Vila-real poden portar el seu fill. I que no tinguin que ser socialistes i Compromís els que decidisquen per ells a quin col·legi tenen que anar els seus fills. Nosaltres volem que puguen tindre educació pública on s'impartisquen assignatures, el 80% de les assignatures en anglès, perquè això fins ara era una opció que ja mantenien aquells que podien pagar-se un col·legi privat. I nosaltres volem que els pares puguen elegir en llibertat si volen portar el seu fill a un col·legi en el 80% d'assignatures en anglès. No volem tornar a veure a les escoles infantils de Vila-real tindre que manifestar-se en el pleno de l'Ajuntament perquè socialistes i Compromís es fiquen en perill. I no volem tornar a veure a mossèn Guillermo tindre que liderar una manifestació perquè un govern de la Generalitat de socialistes i Compromís vulguin tancar-li el seu col·legi, un col·legi concertat de base religiosa als 50 anys d'estar en funcionament. Per això volem que hi hagi llibertat dels pares per elegir l'educació que volen. Siga pública, siga concertada, siga en anglès. De fet, imagine que els veïns, quan esteu allà en la recollida de firmes, també van donant idees, no? També van dient, escolta, plantegeu-ho d'aquesta manera o plantegeu-ho d'aquesta altra, no? Que nosaltres volem continuar. Sí, aquesta campanya que nosaltres estem fent és a peu de carrer. No és altra cosa que estar a peu de carrer escoltant als veïns allò que volen dir-nos. Ens reunim constantment en les associacions, però també, evidentment, estem a peu de carrer recollint les seues propostes. I això és el que ens demanaven. És que és tan fàcil com tornar-li als pares de Vila-real la capacitat de que pugueu elegir en llibertat quina educació voleu per als vostres fills. Bueno, que se'ns ha esgotat el temps, ja estan avisant-me ja per totes les coses, però sí que és de veres, Héctor, que ens veurem ara al llarg d'aquests dies perquè començarà campanya, començarà de forma forta i especialment així en Vila-real, perquè hem de dir que de moment ara tindrem nous actors, jo no sé si anirem baixant un poc el to o no, ja ho veurem, i ens ho aniràs explicant, a veure què tal es veu des de... Jo vull traslladar el missatge, sé que tornarem, però vull traslladar el missatge als veïns de que queden 79 dies per al canvi, que estan en les nostres mans, que anem a plantejar-los el com fer de Vila-real una ciutat millor i que els presentarem un equip i també unes propostes que espero connecten amb vostès i que servisquen per a que aquesta il·lusió pel canvi que cada vegada més veïns es traslladen siga una realitat el proper 26 de maig. Héctor, moltes gràcies. Fins a la propera. I a tots vostès recordar-los que cada dimecres, que cada divendres, que 4 quarts torna a TV4.